De matí, de cel ennigulat ja, les pitiuses. Al migdia ja s'escapaven quatre gotes, qualque petita brusca, que només deixava mig litre per metre quadrat, poqueta cosa. I, en canvi, al dematí, a Mallorca i també a Menorca, d'on són aquestes imatges, tenien més estones de sol. Això sí, començaven a arribar algunes ennigulades altes. Bon vespre, però aquest temps estable, aquest temps tranquil, s'acaba. I és que, de fet, han tingut molta activitat ja tempestuosa cap a la banda de la Mediterrània. Ha hagut inundacions a punts de la península i, vaja, esperant que plogui aquí a les pròximes hores a partir de Viadet. Començarà a fer punt de les Pitiuses i també aquesta matinada, aquesta nit i matinada, arribaria a les altres illes. Començant, com sempre, mostrant-vos fotografies del dia, que quan començava així de tranquil, en el cas de Ciutadella, estona sí que se tapava un poquet més, però en conjunt el dematí era ben assolellat, tant a Mallorca com també a Menorca. En canvi, les Pitiuses tenien ja més nígols. I a partir del migdia sí que han començat a arribar més ennigulades. De fet, així quedava el cap vespre a Consell, un cel ja més gris. També el port amb demora, cada vegada eren més abundants els nígols. D'aquest front que durà un canvi de temps destacable. Esportes també se tapava i de quina manera quedava la serra de Tramuntana. També dient que es podien veure quatre gotes que queien una mica de virga. A Manacor també posta de sol amb molt de nígols. També en el cas de Porto Cristo, però se deixava veure el sol, igual que de Llubí, amb un dia que avui encara està càlid. Aquí teniu petites cortines de precipitació que se podien veure a Saranjassa. També s'ha format qualque brusqueta a punt de l'interior de Mallorca a partir de les 5 a les 6, que qualque brusqueta, però era molt poqueta cosa. I ja veus també com era la posta de sol a diferents indrets, sobretot de Mallorca. I des de Calvià, que ja mirant cap a dins la massa, podíem veure el moment de la posta de sol, aquests cúmuls a l'horitzó. Això sí, avui ja ha fet calor. I com han pujat les temperatures amb aquest vent de component sud, allà on ha pujat més? Està cap al nord de Mallorca. Destaca a Salbufera. Aquests 29 graus també arribaven als 29 a Pollença, 27, per exemple, en el cas de Calvià, 27 a Manacor, 26 a Palma, 25 a Eivissa. No arribaven tant a Santa Eulàlia, que es quedaven amb aquests 24 graus, 26, per exemple, a Mahó. Repassam més coses. Imatges del satèl·lit Meteosat que demostren com a partir de les 10 ja tenim el cel sobretot més tapat cap a punts de les Pitiuses. Tempestes que se formaven a diferents indrets de la península. A destacar, per exemple, 68 litres per metre quadrat a punts d'Osca, també 65 litres per metre quadrat a Valls, a Tarragona, igual que també a punts de Cadis plovien més de 90 litres per metre quadrat. Aquí, aquesta tempesta que deixava molta tronadissa, molta llampegadissa, com ara després veurem. I nosaltres, aquesta ens ha passat sense pena ni glòria per nosaltres, perquè no ha deixat res, però ara estan pendents en aquestes que ja pugen Mediterrània i que pensam que arribarà al llarg de les properes hores. De fet, tenim petites traces de precipitació a punts de les Pitiuses. Els veiem en aquestes precipitacions amb el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, com visquetjava un poquet a punts de les Pitiuses a partir del cap vespre. Era quan començava a ploure un poquet més, ja traia el nas aquesta tempesta, una senyora tempesta. De fet, ja veus aquí com plovia bastant fort aquesta línia de tempesta que s'anava ja cap al nord. Però això sí, en aquest moment estan pendents d'aquestes petites traces i sobretot les plogudes que vendran pel sud. Dèiem que havien tingut una tempesta bastant activa, un dia bastant tempestuós, i és que, de fet, en 4 hores, avui cap vespre, hi ha hagut fins a 13.000 llamps, sobretot llevant de la península i també a punts de la Mediterrània. Aquí els teniu hora per hora, 13.000 llamps. Vaja, també esperam una nit que arribin les plogudes i també les llampegadisses. Comentam ara ja la previsió per les pròximes hores. Demà, encapçalada per aquest aire fred que ens arriba aquesta borrasqueta, que la borrasca no és molt activa, però sí que va associada amb molt d'aire fred en altura. Arriba fins a 22 graus negatius a 5.500 metres, però ja divendres tornarà l'estabilitat, l'aire fred, ja que estarà bastant enfora, però a partir de diumenge el que tornaria a arribar seria un front que tornaria a fer davallar les temperatures.
Comentem ja el mapa del temps previst. Primer de tot, coneguem ja més qüestions. Els avisos activats que, de fet, avui cap vespre s'activaven en el cas de les Pitiuses i també de punts de la Serra Tramuntana. I d'haver, a partir de les 12 del vespre, fins demà a les 6 del cap vespre, avís groc per plogudes que en una hora podrien deixar fins a 20 litres per metre quadrat a qualsevol indret de l'arxipèlag. Per tant, en aquest sentit, precaució. I com comentàvem, ja poden començar aquesta nit les ruixades, tempestes, que fins demà a migdia podrien afectar bona part de les Pitiuses. Segurament demà a hora baixa el que veurem seran algunes ullades més de sol entorn de Eivissa i també de Formentera, però en conjunt encara podria continuar aquestes plogudes. Parlarem de vent en conjunt de ponent, en qualque cop moderat, sobretot en moments de tempesta. I atenció a la temperatura, perquè demà màximes en torn dels 21 a 22 graus. Baixa de manera destacable la temperatura. I això també passarà a Mallorca. Segurament bona part del dia estarem entre 17 i 19 graus. Sí que les màximes podrien arribar als 20-21, però vaja, un dia fresc, avui arribaven als 27-28, baixaran en picat les temperatures. Amb prou feines arribarem en aquests 20. I ja veus el mapa de símbols, ruixades, tempestes, qualsevol indret que podrien acumular bastanta precipitació. Per ventura no plourà per tots els indrets, però aquí on plogui la intensitat pot ser forta o molt forta. També a destacar el vent en conjunt, que serà moderat preferentment el dematí fins al migdia cap al llevant de Mallorca. Aquí és allà on pensem que farà més vent. I a Menorca també un dia complicat. Els mapes del temps indiquen que el dematí pot ploure, però també el cap vespre n'hi ha que donen que és allà on ha de ploure més. Demà hora baixa a punts de Menorca. Per tant, també precaució amb aquestes tempestes que podrien ser fortes i segurament fins al migdia, primera hora del cap vespre, el vent també que seria protagonista. També la temperatura entre 20-21 graus. Pel que fa a la situació marítima, demà, evidentment, estarà més moguda, àrees de forta maró, sobretot cap al sud de les illes, un dia en què el vent, sobretot, serà de llevats i també de mitjorn en cops moderat, però de manera puntual sí que podrien ser forts i arribar als 50-60 km per hora. I la banda previsió pels pròxims dies. Divendres s'estabilitza, però encara no acaba de fer net. Encara veurem un cel mig ennigulat. El dematí de presta encara podria fer qualque petita brusqueta, qualque petita ruixada, però en conjunt, així com avanci la jornada, quedarà més estirat, sobretot a Menorca i també al nord de Mallorca. Encara el cap vespre se veurien més ennigulades a les Pitiuses. Un dia en què baixaran les temperatures mínimes, però pujaran de manera lleugera la temperatura, perquè pujarà entre 1 i 3 graus divendres la temperatura. Dissabte sí que serà un dia en què se notarà ja aquesta pujada del termòmetre. Dissabte serà un dia molt tranquil, molt estable, i a partir del cap vespre tornarien a arribar aquest tels de niglats alts, símptoma d'un altre canvi de temps, i és que diumenge tornarà a arribar un front i s'esperen precipitacions en forma novament de ruixades, preferentment Menorca i també el nord de Mallorca. De manera més puntual, cap al sud també podrien tenir qualque ruixada, no se n'espera en el cas d'Eivissa i Formentera, i diumenge tornaria a davallar entre 2 i 4 graus la temperatura, que encara continuaria davallant en vista de dilluns. Per tant, aquestes temperatures altes que han tingut aquestes darreres hores, aquestes darreres setmanes, s'acaba a partir d'ara, alts i baixos, i sobretot fins demà cap vespre, atenció a les tempestes. Que vagi bé. Adéu.